llançat el repte de l'envelliment actiu i hem demanat a emprenedors de la ciutat que creïn projectes que puguin respondre a aquest repte. Una de les coses diferencials d'aquesta jornada és que gent gran activa de la ciutat donarà a la gent que ha presentat els seus projectes la seva opinió per enriquir i per modificar, si cal, el seu projecte. Nosaltres venim de participar en altres projectes molt similars en aquest del Silver Weekend i el que ens agrada molt d'aquest és que és adequat a una necessitat que Viladecans s'enfrontarà d'aquí 20 anys. I el que ens està proporcionant tot això és que veiem que és una proposta de llançament per moltes emprenedories com poden ser la nostra i que la veritat que estan sorgint moltes idees molt interessants que per la gent jove com nosaltres, com per la gent gran en un futur, seran oportunitats de negoci molt molt freqüents. Tots sabem que amb una gent gran d'una certa edat, de 50, 60, 70 anys, avui en dia tenen una sèrie de necessitats que no eren les d'abans. Avui la gent viatja, la gent fa cultura, esport... Això no deixa de ser un nicho de mercat important cara a una empresa i d'aquí cap endavant amb més raó. Jo crec que aquestes empreses que estan veient un futur amb un tipus de gent, una tipologia de gent que abans doncs, poder no s'hi tenia tant en compte. Cuando uno se jubila se piensa que aquí ya se ha acabado todo, ¿no? Indudablemente se tiene que viajar, se tiene que cuidar a los nietos, pero se tiene que hacer otra actividad que te enriquezca, que te aporte a ti como persona. Porque una persona hoy con 63, 65, 70 años es joven, puede aportar mucho a la sociedad. Y bueno, yo creo que puede aportar mucho a estos jóvenes que comienzan en la experiencia que tenemos, porque bueno, pues aquí hay mayoría de que han sido emprendedores en su juventud y tienen una larga experiencia, entonces me parece muy positivo.